Sóc jo. Bueno, més que res comencem, perquè si no en Nick es menja l'acte, vull dir que comencem ja. Ans al contrari, però estem allò de caps de taula, tots dos. Bona tarda i benvinguts. Bona tarda de pluja. La gent que treballem a les Hortes de Santa Eugènia estem la mar de contents per aquesta pluja d'avui. Som en un acte que, com bé sabeu tots i totes, organitza el nucli Paulo Freire de la Facultat d'Educació i Psicologia de la Universitat de Girona. Som a l'acte. Som a aquest espai de la Marfà, de la fàbrica Marfà. La Marfà és la d'aquí davant, això és un afegitó sense cara ni ulls, però... Joan... No faig jo, m'ho diuen d'allà darrere. T'ho diuen des d'allà darrere, ara és correcte? Molt bé. Som aquí per la presentació del penúltim llibre d'en Seba Esparra, L'escola nostra de cada dia. Perquè l'últim llibre, que sortirà d'aquí poc, és Rostolls, i espero que tornem a fer un acte de presentació. Aquí? Aquests micros no m'agraden, Bueno, què hi farem? Una prèvia, com demanaria en Sebas a qualsevol trobada o reunió, o tres prèvies. La primera és que l'autor s'excusa, tot i que la seva presència és òbvia. La segona és que l'acte es farà per streaming, sí? No. I l'havia promès amb en Sebas Parra que ho estarà mirant per streaming, o si més no per l'enregistrament que s'està fent, que el saludaria. Sebas! I després dir-vos que el llibre imprès no el trobareu a les llibreries i estarà a la venda aquí mateix, quan acabi l'acte, a la tauleta que hi ha aquí, que gestiona l'Ivan, per el preu de 5 euros. L'editorial, Semper Fidelis ad Fixum Lact, que vol dir sempre fidels a la leche frita de la Pilar, perquè si no ja no té gràcia aquesta leche. Durant l'entrada de l'acte i a la sortida de l'acte sonaran músiques que us sonaran i que són aquelles músiques i cançons que formen part de la banda musical de la nostra vida i de la d'en Sebas, evidentment, i és una selecció que ha fet en Pep Cavaller. Durant les intervencions dels que som aquí es projectaran imatges, il·lustracions del llibre d'en Sebas, fotos, cooperació, Nicaragua. L'acte d'avui, aquest, pot semblar un homenatge a en Sebas, però de fet assistim a la presentació del seu penúltim llibre. O viceversa. Pot semblar la presentació del penúltim llibre d'en Sebas, però assistim en realitat... Sebas! Aquí estem!
Funciona l'streaming? Mare de Déu, senyor. WhatsApp. Encara estem amb el WhatsApp. Jo que no tinc. No, torno a llegir perquè aquesta frase m'ha quedat molt bé, i aleshores la torno. Aquest acte d'avui pot semblar un homenatge a en Sebas, però de fet assistim a la presentació del seu penúltim llibre, o viceversa. Pot semblar la presentació del penúltim llibre d'en Sebas, però assistim en realitat a una abraçada i un reconeixement a l'amic Sebas mestre. Cada participant d'aquesta taula intervindrà 5 minutets. Mirava la Puri. Posant les seves ninetes en un dels vidres del calidoscopi que el llibre que presentem descriu i escriu l'autor. En Joan Colomé centrarà la seva intervenció en l'escola d'adults i l'alfabetització. En Joan Canimes per vídeo. En Joan Canimes parlarà o farà una reflexió al voltant del llibre del sindicalisme i pedagogia crítica. En Jaume Soler, Nic, ens parlarà de Nicaragua, nicaragüita i solidaritat i cooperació. En Xavier Besalú sobre escoles, instituts, mestres, reformes. La Puri Molina sobre la Universitat Popular Alternativa, la UPA, recordeu? I la relació amb les entitats. I en Mont Marquès sobre clourar les intervencions de la taula i del vídeo sobre la universitat i Paulo Freire. En principi, Manel Mesquita tancava l'acte amb alguna frase, i jo havia triat una frase concreta del llibre que presentem avui. Però en Sebas ara fa 2 hores, Sebas m'ha enviat per mail un full per llegir, així que l'acte el clourà en Sebas Parra. Jo també volia parlar els 5 minutets aquests, així que perquè es prengui nota de lo que són 4 minuts 5, vaig a llegir un petit text que servirà com a referència temporal a la resta de participants. I ja que tinc el poder del micro, que no és poc, es diu l'ús de la paraula, però el poder el té el micro. L'utilitzo. Que el llegir no ens faci perdre l'escriure. Aquesta frase popular no es pot aplicar de cap de les maneres en Sebas. Llegeix, i molt, i bé, des que va aprendre a fer-ho allà a la Manxa. I escriu, i molt, i bé, des de sempre. M'encanta escoltar-li aquella anècdota real, que parla de quan ell arriba a un poblet de l'Empordà, ara fa 1000 anys, i en una de les petites masies que visita es troba a la porta de la casa un pagès gran, ja jubilat, si és que els pagesos es jubilen, assegut llegint el Correo Català. No cal dir en paper. No ho havia vist mai en Sebas a la seva terra d'origen. I ara ja gairebé ni aquí. En el seu ecosistema personal, ja hi som amb la dicotomia personal-professional, en el seu ecosistema personal, en Sebas sempre ha tingut a mà o ha buscat un suport on treballar negre sobre blanc o hertzià o audiovisual les seves opinions, els seus relats, les seves propostes, les seves crítiques, els seus somnis, els nostres desitjos i les nostres esperances. Prolífic i transparent, ja ho sabeu. Ja sigui en premsa diària, ràdio, documentals guerrillers, llibres i DVDs, blogs d'internet o periòdics electrònics. És dels pocs pensadors crítics que conec que pensen en la difusió del pensament crític, més enllà de l'acadèmia, com diria en Sebas, en mayúscula. Aquest llibre és un exemple que neix a la premsa diària gironina, El Punt. Reposa gairebé 4 dècades i reneix relligat amb
en format de llibre paisat horitzontal per la gràcia d'en Pep Cavaller. Com si es tractés d'una història publicada per entregues, recordo quan el diari El País, jo no era lector del País, publicava una columna diària d'Eduardo Mendoza sin noticias de GURB, que tenia continuïtat un dia rere l'altre. I anava com boig a primera hora del matí, internet no existia, nosaltres ja sí, El País a primera hora del matí per llegir-me única i exclusivament la columna sin noticias de GURB de l'Eduardo Mendoza. Després es va recopilar un llibre i corre cap a la llibreria a comprar el llibre que ja havia llegit per entregues. Una mica quan he vist aquest llibre que recull els diversos articles a tall de fascicle i recuperats en un llibre, m'ha vingut al cap sin noticias de GURB i he somrigut. El llibre d'en Sebas és, doncs, un recoll d'un centenar d'articles publicat en el Punt Escoles, suplement del diari El Punt, els cursos 85 al 88, 3 anys. Els textos, majoritàriament d'en Sebas i tots instigats per ell, i les il·lustracions d'en Pep Cavaller, Pep, ens mostren una punyent i a voltes irònica mirada des de les terres gironines sobre l'educació i l'escola d'aquells moments i d'altres temes. A les vostres mans resta el concloure, després de llegir-lo, si hem avançat o si, com diu en Jaume Sisa, avancem sense moure'ns de lloc. En Sebas el trobes a l'hora del pati, un microespai als matins de Ràdio Sal, ell i Joan Colomer, l'equip directiu en pes de l'Escola d'Adults de Sal, fent ràdio. Al llibre hi ha 2 articles fantàstics d'aquella etapa de Ràdio Sal. Un es titula Analfabetisme USA d'Estats Units, Analfabetisme USA, la culpa és de Ràdio Sal. Toma! I l'altre, que és encantador, és molt bo, es titula Parleu del cel, però no oblideu la ràdio. A banda de publicacions més temàtiques, pedagògiques, educatives, de debat en l'àmbit de lo formal i no lo formal, et trobes en Sebas a la Farga, revista de Sal, del Casal de Jubilats. També te'l trobes al periòdic Marconi a Sal, editat per la Ràdio de la Vila. A Ràdio Girona amb en Joan Manel Barceló, l'he vist per aquí, o al suplement L'Aula del Diari de Girona, o a les pàgines webs Mira i Crida de la Guerrilla. Ara no sóc jo, Doncs tot això, te trobes a la Farga, a Marconi, a Ràdio Girona, a l'Aula, al Mira i Crida, al Sud ORG i al periòdic eldimoni.com signant com el dimoni de la fàbrica. Un eugenial, en Sebas, què vols que ho digui? Que bé que s'ho passa en Sebas escrivint i publicant i editant, i nosaltres llegint-lo. Siguem, com en Sebas, dignes avantpassats dels seus i els nostres nets i netes. Ara us cediria la paraula a en Joan Colomer. Manel, no faré servir el micro, Pues me'l quedo jo per dir que en Joan Colomer és mestre d'educació d'adults, actualment jubilat, membre del nucli Paulo Freire, ha format part de la Federació de Treballadors de l'Ensenyament de la UGT, FTUGT, participa en la creació de les escoles d'adults de Girona i Sal, comparteix amb en Sebas la direcció i projectes de l'Escola d'Adults de Sal, així com projectes de solidaritat amb Nicaragua, Cuba o la creació de l'Escola de Sant Bacubali. Molt bé. Sí. Manel, no són els micros que teníem a Ràdio Sal, però aquells funcionaven més bé que tots. Hombre! Igualment que els telèfons que portem tant tu jo. El tanquem, exactament. Però diu que m'apartaré. Bé, en Manel ja pràcticament ho ha dit tot, perquè jo també repetiré coses, perquè esclar.
clar, fa tants anys que ens coneixem que ens hem de repetir coses, perquè, esclar, compartim coses. Però jo parlaré d'en Sebas i el defineixo com... ho he apuntat, Ho he apuntat perquè vull seguir-me en els 5 minuts. Primer de tot, perdoneu, saludo a tots els companys i companyes de l'Associació d'Educació Popular Carles Fonseca Bador, que suposo, Pep, que han pogut connectar perquè estaven tots esperant la connexió per, des de Barcelona, seguir l'acte que estem fent. Per tant, des d'aquí una salutació a tots els companys que ens estan observant des de Barcelona. Doncs deia que, pensant, què dic de l'escola d'adults i d'en Sebas? Per tant, en Sebas sempre l'ha definit com un mestre teixidor de complicitats. Un militant de la pedagogia freiriana i de les pedagogies emancipadores. Això no cal dir, perquè tota la gent que estem aquí el coneixem. Per tant, començaré per la primera complicitat. I la primera còmplice de tot plegat és l'estimada Empar, que l'acompanya i ens ha acompanyat i ens continua acompanyant amb molt d'amor i amb una cura que ella practica amb una simpatia especial. I continuaré, amb el permís de les Furquis, els Joans, les Àngeles, les Pietats, les Agnès, les Dolors, els Miquels, els Peps, els Manels, els Vicents i més còmplices, convençuts dels somnis i projectes del mestre Sebas i que hem anat caminant junts al llarg d'aquests anys, implicant-nos en i per l'erradicació dels analfabetismes, en estar i ajudar i ajudar-nos i ajudar les persones a fer-nos, i per ser més crítics, fent lectures del nostre entorn, de l'entorn més immediat. Manel ho ha estat fent, ens ho ha estat recordant, i del món, com diu en Paulo Freire. I ho han fet des del desenvolupament dels aprenentatges de la lectoescriptura fins a ajudar a les persones a superar les proves d'accés a la universitat o alfabetitzar-nos digitalment. Aquí a la sala hi ha persones que han fet diferents processos a l'Escola d'Ús de Salt i que avui estan aquí. Per tant, els saludo i els felicito. La nostra obsessió i l'obsessió d'en Sebas sempre han estat l'erradicació de l'alfabetisme polític. I estem treballant, i encara hi estem treballant, i en Sebas hi continua treballant. I aquest és el somni per erradicar els analfabetismes. Continuaré dient, teixint complicitats per construir l'escola de Salt amb l'associació de veïnes, amb els naixements de l'escola d'adults, com tots sabeu. Des de la coordinadora i la coordinació de les diferents experiències educatives i formatives arreu dels països catalans, el que coneixem com a coordinadora de les escoles d'adults i creant el primer centre de recursos pedagògics, el CEP, un servei d'educació permanent dels i per als treballadors que intentàvem recollir de les experiències que es feien des d'Europa. Teixint complicitats a Santa Coloma de Farners amb els col·lectius de persones migrants que necessitaven formació creant l'escola d'adults Sant Bacovali. Teixint complicitats amb la creació dels grups de recerca i actuació en minories culturals i treballadors estrangers al GRAM i les seves assemblees locals. També teixint complicitats amb els agermanaments amb Nicaragua a les comarques de Girona i concretament la de Salt i l'Alí. Teixint complicitats amb la coordinadora d'ONGs de les comarques de Girona. Teixint complicitats amb la Ràdio Salt per portar la veu de l'escola nostra de cada dia a les zones amb l'ajuda còmplice del tècnic Manel Mesquita. I amb en Joan Manel Barceló, com ha dit, també, a Ràdio Girona. En Joan Manel Barceló, que està aquí, doncs també vam estar... I tot això sortia d'aquestes complicitats de l'escola, que vol dir l'escola d'adults. Teixint complicitats amb el teixit associatiu de Salt i amb professors i estudiants de l'UDG per aportar a terme el projecte del Pla Local de Formació Fem un Salt Solidari, on prop de 100 persones, i durant 2-3 cursos, més o menys, els grups de conversa, amb grups de conversa, per donar visibilitat
i interrelacionar-nos amb les diferents llengües, sensibilitats culturals i socials, amb l'arribada de persones i famílies d'altres continents i pobles. L'objectiu d'aquest pla, al capdavall, era prevenir el racisme i la xenofòbia. I tot això per què? Perquè en Cebes, el mestre Cebes, i torno a demanar permís als companys per qualificar-lo com el mestre Freire Gironí, el nostre mestre Freire Gironí, és un mestre inquiet, és un mestre que sap escoltar i prendre nota, és un mestre pencaire i un gran amant de la lectura i que li agrada i disfruta escriure. Gràcies a aquesta afició i militància tenim un bon grapat d'escrits i llibres, com ens ha recordat en Manel, que remouen consciències i fins i tot a les persones que la tenen adormida o que miren cap a altre costat. Metòdic, amb una capacitat de treball infinita. El seu cap no para de pensar i la seva mà no es cansa d'escriure. Tinc una anècdota que comparteixo amb altres companys i companyes de l'escola, que era quan el veiem arribar a la sala de professors amb la motxilla, només de mirar-li els ulls ja sabíem si havia dormit o no havia dormit. I us asseguro que dormia molt poc, molt poques hores. Però a més, quan es treia la motxilla i treia una carpeta plena de papers, sabíem, i començava a grapar, sabíem que després de les classes del matí tindríem una llarga sessió de treball perquè havia parit un projecte que ja havíem estat discutint dies enrere i que ell havia pres nota i que per tant ja havia confeccionat totes aquelles idees que posaven sobre la taula. Això era en Cebes, i en Cebes era així. Però en Cebes també és un gran cuiner de documents, però també de llenties a l'estil manxego, amb un xoriç i morro morcilla, que molt sovint cuinava per tancar el document i posar-nos a treballar i executar-lo. És a dir, les llenties, ell cuinava les llenties, però sabíem que darrere les llenties, després d'haver fet una bona migdiada, perquè la necessitàvem, després d'aquelles llenties allò carregades i tal, i un bon cafè deia, mans a l'obra, posem-nos a treballar, i no solament treballar de boca, sinó executar-lo. Aquest és en Cebes. I nosaltres, doncs, vinga, a posar-nos a treballar. Com deia la Dolors, la companya Dolors, no l'atraparem mai. Quan nosaltres teníem una idea, ell ja la portava escrita. Per tant, volia dir que nosaltres havíem anat a dormir, però ell no. Ell havia estat pencant i havia estat confeccionant aquest document. En Cebes és un tossut i un masell, i sense la seva tossuderia persistent no seria aquest gran teixidor de complicitats, i molts d'aquests projectes que coneixem i que coneixeu i que ja hem estat implicats i que heu estat implicats no s'haurien dut a terme. Per això en Cebes és una persona no còmoda per al sistema, però és una persona respectada i fins i tot pels seus enemics, si és que n'ha tingut mai. Jo crec que sí, en conec alguns. Perquè si en Cebes ha estat una persona dura, persistent i insistent fins al final, és perquè en el fons és una persona tendra, sincera, honesta, fugissera de falagaments falsos i acomodatissos, un no políticament correcte, que no li agraden les persones que diuen però que no fan. Però sobretot té un cor com 3 guardarrobes, com diguem a pagès. M'ha costat descobrir-ho, perquè és una persona d'aparença acuirassada, però és sumament emotiu, de llàgrima fàcil, i que es desfà com un terròs de sucre, només cal que llegiu les seves poesies per donar-vos en compte. És la persona més alegre, cosa que no ho aparenta, més amb ganes de disfrutar de la vida, perquè el seu posat seriós, quan el veiem, no ens ho demostra, perquè en Cebes és així, és l'altre Cebes, el segon Cebes. És un mestre que no ha baixat mai el cap ni ha renunciat als seus principis com a persona i com a docent davant els embats, els molts embats
dels responsables d'educació d'aquest país, quan repetien contínuament, com un mantra persistent, que la nostra feina és fer de mestres i no implicar-nos en històries que no toquen. I la resposta a pregunta que els donàvem, nostra i continuada, era: què vol dir fer de mestre? Què vol dir ser mestre? Què és l'escola? De quina escola esteu parlant? De qui és l'escola? Qui construeix l'escola? Qui construeix l'escola nostra de cada dia? Quan llegiu els textos ho veureu. La resposta de l'administració solia ser un expedient sancionador. Cap més resposta. La resposta era aquesta. El canvi era doncs un expedient sancionador per tenir llengua. Per això la nostra escola de cada dia no té parets, no té horaris fixos, no té calendari, no té aules físiques. És l'escola de les persones, de la gent, l'escola del carrer, l'escola d'allà on hi ha ganes que hi hagi escola. I només li haig de dir seves gràcies seves. Pere Nicolau, quan el vaig conèixer, no sabia que eren seves, sinó sabia que eren Pere Nicolau. Per tant, gràcies seves per encomanar-ne i encomanar-nos la complicitat d'estar i caminar al teu costat, compartint victòries, derrotes i sobretot compartint plats de llenties manxegues i entrepans de truita de patates amb una estrella. Això era l'essència de l'escola d'adults. A mig matí, un entrepà amb una bona cervesa i tornem-hi, per agafar forces per arribar al final de la jornada. Gràcies. Salutacions a l'Àngela Miquel per si està connectada per streaming. Miquel era una directora general. No, deixa-ho així, és que la gent busqui en Google, no? A veure, tenim en Joan Canimes en antena, que és el que toca, Pep, artesà infogràfic. En Joan Canimes és doctor en filosofia, formador i assessor en ètica aplicada. Ara no he estat jo, eh? No, no. Hem vist en Joan aquí, Hem vist en Joan Canimes és a Cantàbria i aquí també plou, Eliselis. Doctor en filosofia, formador i assessor en ètica aplicada, professor associat de la UDG, professor col·laborador de la UOC, codirector del curs d'experts universitari en ètica aplicada de la Universitat Ramon Llull. Va participar en la creació de les escoles d'adults de les Pedreres, Font de la Pólvora, Vila-roja, en les que va fer de mestre juntament amb la Furqui, que està aquí. També va treballar a l'Escola d'Adults de Salt i amb en Sebas va activar FET-UGT, que parlàvem abans, la Federació de Treballadors de l'Ensenyament, i articles en el Punt Escoles publicats en aquest llibre que presentem avui. Joan, bona tarda. Fa molta fred. Hola, em sap greu no poder ser aquí, però m'han ofert la possibilitat de fer una petita gravació i dirigir-me a vosaltres. Bé, només se m'acut que això en el trajecte aquest intransferible que és la vida hi ha persones, experiències, situacions, fins i tot lectures, no?, que et colpegen l'ànima i l'enteniment. Potser persones i experiències que t'obren nous mons, que t'enamoren, no?, que et sorprenen, que t'acarronen fins i tot fins al punt de construir i orientar bona part d'allò que serem. Bueno, en Sebas és una d'aquestes persones, no? I l'escola d'adults de les Pedreres, de la Font de la Pólvora, de Vila-roja i després de Salt, on vaig treballar, és una d'aquestes experiències. Jo ja ho havia oblidat i perdut aquests escrits meus que en Sebas recull en aquell llibre de l'escola nostra de cada dia. I bé, no els he tornat a llegir, els meus, però estic segur que tenen poc valor reflexiu. Era molt jovenet, jo.
però per mi són una finestra, al llegir altra vegada els títols, no? Són una finestra allò que en aquells anys vaig aprendre d'en Sebas, que era, no sé, penso, em va sorprendre molt la reflexió política i l'activisme polític. Jo venia d'una parròquia i va ser un impacte, la seva reflexió i activisme polític, el seu rigor analític i científic també, i sobretot el compromís amb la professió que s'exerceix, en aquest cas, de mestres, no? Però aquest llibre, per mi, és sobretot una finestra a la seva bonomia i a la seva generositat, no? Més inevitable pensar en els sopars amb formatges i morcilles de Socuella, amb els que em convidava a casa seu, no? Quan la redacció d'informes, de materials per l'escola d'adults i de programació de l'activisme polític s'allargava fins molt i molt tard. Potser és el més entranyable que recordo, no només la reflexió, que evidentment sí, però aquests sopars que a casa seva i després el retorn a l'estudi que tenia carregat de llibres i que ens estaven fins a altes hores de la nit redactant informes i materials. Això és el que ens suggereix el llibre de l'escola nostra de cada dia. Gràcies. Gràcies, Joan. En Jaume Soler, Nic. Segur? Jaume Soler. De Can Nic, sí, de Rússies. Sí, després vens tu, segons el llistat que tinc jo aquí, facilitat per Miquel Blanc. Ja escalafó, encara... Els primers som els primers, perdona. En Jaume Soler, àlies Nic, que ja ha intervingut abans, és un polític d'esquerres i independentista català, fou alcalde d'Arbúcies. Perdona, un ciutadà compromès, i si vols dir polític, però un polític avui dia és insultar... Dir polític és insultar les persones. Bueno, per tant, no t'ho accepto. Tenim en Nic, que cada any fa les catifes de flors a Arbúcies. Això sí, no? Això sí. Home, i que va ser alcalde, això també, no? Que va ser alcalde també. Ja no me'n recordo. Vale, molt bé. Hi ha una anècdota d'en Nic que em va explicar fa 1000 anys també, que a Nicaragua en un moment determinat el van presentar com, en una d'aquestes trobades de cooperació, com a alcalde de Catalunya. No. Era Guatemala, a la selva, anant cap a la selva Lacandona. Alcalde de Catalunya, sí o no? Em van presentar i van dir alcalde de Barcelona, i jo vaig sortir i vaig dir no, Arbúcies, Catalunya, i el presentador, un maia que evidentment saber geografia hauria sigut un pecat per ell, perquè el que necessitava era menjar, va dir alcalde de Catalunya, i ja va quedar. Perfecte, a mi m'encanta. Guatemala. És que aquest càrrec d'alcalde i Catalunya sempre m'ha donat molta... Bueno, m'ha fet pensar, deixem-ho aquí. Va presidir Soarpal, sí, no? Solidaritat Arbúcies Palacauina. Sí, això sí. Vale, bueno. I aleshores jo aprofito la presentació d'en Nic per dir-vos que en Sebas Parra, en el seu moment, va lliurar tot un fons documental sobre Bullfields a la unitat de cooperació de l'Ajuntament de Girona. L'Àngel Vázquez està per aquí i podria confirmar el que jo dic en aquest cas, i que val la pena consultar-lo cada vegada que parlem de cooperació i del procés de cooperació. Nic, endavant, les satges. M'has posat un tema sobre la taula que és prou candent, és prou gironí i prou transcendent, i si més ve d'en Sebas, em permeto sortir del guió i dir que si jo no coneixia aquest fons que l'Ajuntament de Girona té sobre Bullfields. Cedit per en Sebas. Sí, s'ha dit per en Sebas. Ara l'Ajuntament de Girona, fa 8 dies érem aquí, dissabte va fer 8 dies érem aquí, i van començar tota una sèrie d'activitats de l'aniversari de l'agermanament.
Jo, com que no sóc ciutadà gironí, vaig dir que jo no em tocava ni opinar. Bueno, opinar el que es va dir, sí, perquè això és llibertat d'expressió, simplement. I només faltaria que acabéssim callant quan es diuen mentides, no? I si ara es fa això, t'agafo pel mot sense conèixer el fons i dius que hi ha la tècnica per aquí. No, hi ha un bon amic que en aquell moment era el tècnic. O la regidora, bueno, a qui li pertoqui. Sisplau, hi ha regidors de l'oposició, no, per aquí? Doncs vinga, la patata per vosaltres. Si es fa uns actes que segons la paraula de la mateixa regidora i molt honestament de la tècnica són actes molt modestos, vol dir que no entraran al fons del tema, amb la qual cosa jo em sembla molt absurd. Si hi ha aquest fons, no es pot parlar de l'agermanament Girona-Bluefields sense fer referències, consultar, analitzar, i si no ho poden fer d'aquí del desembre, doncs d'aquí 4 dies que treballin aquest tema. Ho aprofito, ho sento, soc un oportunista amb aquest tema, amb altres temes he evitat de ser-ho absolutament, de que l'Ajuntament de Girona, tinguent un patrimoni d'encebes com aquest sobre Bluefields, no passi ni aquestes jornades tan humils que diu que fan, ni més endavant, sense analitzar i aprofitar tot el que hi pugui d'haver, que jo no, com que no el conec, no el puc valorar, però segur que vinguent d'encebes, i tal com ens l'ha descrit, i jo ho assumeixo en Joan, segur que no és frívol, segur que no és anecdòtic i segur que no parla de sopars de duro. Per tant, primer això, que algú el reculli, encara que sigui l'oposició. Referent a encebes, jo evidentment haig de demanar disculpes perquè no sóc del ram de la majoria, jo sóc forner d'ofici, no sóc pedagog, malgrat que m'ha agradat molt aprendre i ensenyar, que és el que suposo que és les dues visions dels pedagogs, no? Aprendre i ensenyar. Jo sóc forner, però sí que he conegut encebes i he après molt d'ell. Per tant, per això he acceptat ser avui aquí i compartir. El primer que lamento és que encebes ens hagi de veure de lluny, o no tan lluny, perquè és aquí mateix. Però com que tenim l'empara aquí, em sento compensat i em sento content, malgrat que encebes no hi sigui. En part, un petó, i fes-li quan arribis a casa un petó de part meva en encebes, sisplau. Bé, entrem en tema que m'heu demanat, cooperació i aquestes coses així una mica estranyes que hi ha. Aviam, jo començo pel final perquè 5 minuts no donen per res i ja n'he parlat 1 o 2, no? Suposo. El final, o encara que sigui el final del principi. La solidaritat no és caritat. És un pacte estratègic entre aliats que comparteixen un mateix objectiu: transformar les respectives societats, o països, o dieu el que vulgueu. Això és una declaració que vaig veure penjada amb una entrada d'un sindicat humil a Nicaragua i que, malgrat que ja portava uns quants anys pelant-me el cul corrents per aquells carrers i per aquells països, em va ajudar molt a situar-me, a replantejar-me i a intentar posar-lo a la pràctica. Jo, com que em pensava que encebes seria aquí, tinc escrit literalment: si hi ha algú en aquesta sala, i si no és aquesta sala, és des de casa, que ens veu? Si hi ha algú a Girona, i ara ja ho faig més extensiu, que ha tingut la capacitat, i per què no també, la sort, de fer realitat i de practicar-ho, de practicar aquest lema al nord i al sud, és Encebes Parra. Alguns ja es veu avançat i hem anat marcant territori. I l'educació, en molts dels seus àmbits, perquè evidentment des de l'àmbit acadèmic és necessari,
però des de l'àmbit de l'escola d'adults aquí o de l'alfabetització a Nicaragua crec que hi ha complementarietats, uniformitats i complementarietats prou significatives, ha estat el seu fil conductor. Pel que jo sé i conec, jo amb en Cebes no vaig jugar mai a bales, perquè la història ens va parir a llocs prou llunyans perquè la infantesa no la compartíssim ni de la vora ni de lluny, en tot cas de molt lluny. Però quan el vaig començar a conèixer, vaig començar a entendre i veure que aquesta opció d'entendre la solidaritat, no en sortiré d'aquí, ja tan crius que no els trepitjaré gaire res, perquè jo ni el llibre ni de pedagogia, en el sentit estricte, en conec molt poc, per desgràcia, si no és la praxis i l'aprenentatge. Doncs aquesta opció, i sobretot com crec ja des de l'adolescència, a quin any va arribar en Cebes? Quina edat tenia? 20... Era 46, 24... Doncs a partir... Jo suposo que ja portava una arrel que evidentment no és perquè Catalunya fos una cosa, i aquell moment encara menys, per convertir en 2 dies, sinó que ja ho portava molt arrelat, però aquesta opció de transformació del nord i del sud, que jo afirmo i reafirmo que molt poca gent en aquesta sala pot presumir d'haver-ho fet en el mateix nivell i en la mateixa intensitat, sense disminuir i acusar a ningú ni molt menys, doncs ell ho va convertir en l'esperit i la praxis concreta d'alliberament. L'educació va ser per ell, i ho has explicat molt més bé que jo ho explicaré, va ser, evidentment, un element rector de la seva actuació, però no en el sentit estricte acadèmic. La paraula em sap greu fer-la servir perquè sembla que puc ofendre a grans catedràtics i a grans pedagogs d'aquí. No és això, ja ho sabeu, que no, que som amics, que som amics. Bé, doncs, amb un sentit alliberador, i un altre element a destacar, que també algú, en Joan ja ho ha destacat, és que no solament ho va fer a nivell personal, que ja té molt de mèrit, sinó que va ser capaç d'envoltar-se de col·laboradors molt eficaços. I això, en Cebes, que ens escolta, li demano disculpes, que tots sabeu, començant per l'Empar, que no és que tingui un caràcter meravellós tot el dia de l'hora, totes les hores del dia. També és sorrut, és tossut i vol defensar coherentment, perquè té arguments, les seves línies. Per lògica i per coherència, amb el seu pensament i amb la seva praxis, quan jo ja l'havia conegut i treballava, vaig tenir el goig i la sort de treballar amb ell, es va enrolar directament, no exclusivament, però molt directament, amb Nicaragua. I no és una pura casualitat. Nicaragua havia assumit, en el marc de la seva revolució, un repte gegantí reconegut per tothom i superat per poca gent. Jo m'agradaria que molts països haguessin superat Nicaragua l'alfabetització. I, evidentment, un home que es dedica a l'educació popular, per la línia que han explicat i que ens explicaran més endavant, aquesta solidaritat amb Nicaragua era inevitable, imprescindible i enriquidora. Però, com sempre, i contestant o reafirmant la meva afirmació primera, ho va fer enriquint-se ell i aportant
després, quan l'alfabetització, la campanya del 81 ja es va acabar, enriquint-la amb la vinculació amb la EFCA, que alguns portem orgullosament i no casualment, però no per exhibició, avui aquí. Perquè aquests símbols, a EFCA i aquestes sigles, i en Cebes, a Nicaragua, evidentment, no s'hi va poder dedicar a temps complet, però sí que des de Catalunya la difusió de la EFCA s'hi va dedicar, s'hi dedica, i espero que continuarà, evidentment. I això són una prova més, perquè aquests pensaments, que encara no he llegit, però que penso llegir, estic segur que serviran. Van servir l'any 85 aquí i continuen servint per millorar el pensament pedagògic i la praxis pedagògica a Nicaragua. La conclusió meva en aquest punt és que la revolució popular sandinista, i no ho dic per oportunisme i perquè avui major part de la premsa, fins i tot el Punt Diari, que hi ha el director aquí, amb algun ja li he dit, que li he retret, que publiquen articles de gent que en lloc d'explicar la veritat diuen, exigeixen confondre en contra de l'opinió de la Hannah Arendt, per exemple, entre l'opinió i la veritat factual. Aquesta divisió, diu, és una forma de mentida i a més amb acció concreta. I no acuso el director, sinó que constato que és una norma general, i algú m'ha preguntat aquí fora, què collons passa amb Nicaragua, aquesta dictadura? Bé, doncs, en Cebes no es va vincular a Nicaragua solament perquè va ser una casualitat, sinó perquè l'esperit de l'alfabetització, que era l'esperit de la Revolució Popular Sandinista, era un territori, aquest és un territori encara ara d'en Cebes. I m'ho deixes dir així, en part? I potser m'otorgo una representació i una veu que no és pròpia meva, però ja que m'ho heu demanat us ho foto tal com raja. En Cebes ens vam conèixer, com he dit abans, de grandet, en un moment històric d'il·lusions, de moltes il·lusions, almenys a nivell local, que era a l'època, i aviat ens vam embarcar... Perdona, Nic, no. La llibertat d'expressió està renyida amb el temps. Ja m'he passat 5 minuts. Hòstia! Ja acabo, va, 2 minuts. Em dones 2 minuts més? Em dones 2 minuts més? Te'ls dono, són teus. Perdona, que en Joan quan ha durat? Jo no portava res, jo no cronometro res, només... O tots moros, o tots cristians, o tots moros i prou, ja està. A veure, aquesta frase tampoc... Va, vaig. No sabria com respondre't. Aviam, aquelles il·lusions d'aquell moment, almenys a nivell local, ens vam embarcar en moltes lluites que hem compartit i continuem compartint. Participació popular, escola d'adults, antiracisme, agermanaments, etc. Vaig poder conèixer des de dins, en tots els sentits, l'estació de Salt, que preguntava si encara existia o se l'havia encarregat ja l'urbanisme modern. No, encara hi és? Bueno, doncs me n'alegro. Allà aquelles reunions eren d'una capacitat i quantitat educativa brutal. Les Bernardes, l'UDG, tots aquests són territoris Cebes. Vaig enriquir-me i fruir dels grups humans que implementaven l'agermanament, Salki i l'Alí, i alguns companyes, n'he trobat una, que no me recordava ja el nom, m'ha alegrat molt, i no les repetiré perquè no oblidaria de molts, i llavors seria molt trist. I no perquè, això, em deixi d'esmentar-los perquè no els recordo tots. També vaig conèixer a fons, perquè alguna xerrada m'havia convidat, les Bernardes, però no tant l'equip. I al sud, personatges impagables com Don Jimmy, Doña Romilda, l'Orlando Pineda, i poseu-hi, etc.
Amb tot això, em deixo un territori cebes i seria injust si me'l deixés, perquè en tenim algun per allà darrere i algun aquí davant. En Pep Cavaller, en Joan Colomer, la guerrilla, que complementaven un àmbit que potser és el que avui dia, vista la manipulació informàtica i del pensament, és més important que mai. La difusió de la veritat factual i del pensament crític. I vosaltres, n'he citat 3, amb en Cebes a davant, o al costat, o al mig, o a darrere, ens vau ajudar molt amb els vídeos, amb els llibres, a aprendre el que era la comunicació popular. Moltes vegades em pregunto com en Cebes ha estat capaç de teixir aquestes xarxes. Crec que bàsicament hi ha 2 elements. Després un dia, tot fent un cafè a casa teva, com vingui, ho podrem comentar amb ell i amb tu. Però crec que és la seva fermesa, no solament claretat, sinó fermesa conceptual, perquè t'he dit clar, hi ha gent que ha escrit bestieses a punta pala i està molt segur del que ha dit i no deixen de ser pures bestieses. Per tant, la fermesa conceptual i el nivell personal del seu compromís. Això desmunta gairebé tots els enemics, menys un que dius que coneixes, a tots els altres els desmunta. Això, repeteixo, malgrat que el seu caràcter alguna vegada, collons, costava aguantar-lo fins al final. Cebes, perdona'm, però vaig de dir el que penso, i això no és per desmereixer, sinó posar més mèrit el que va arribar a fer, perquè evidentment en Cebes, com cap de nosaltres d'un cantó o de l'altre, som persones perfectes. Acabo. He dit 5 minuts, passa un volant. Quants em porto? 1 minut i mig o coses així. Acabo de veritat i sense conyes. A mi, si m'he passat amb algun excés de sarcasme, perdoneu-me, però a 72 anys, en el món que vivim, amb la situació que estem i amb un homenatge d'en Cebes, me cago en l'hòstia, s'ha de ser una mica malparlat per ser crític, perquè l'analítica racional ens impedeixen fer-la, ens neguen publicar-la i a més ens diuen radicals o alguna cosa semblant. Cebes, ens escoltes, segur? Cebes, t'estimo, t'estimem. Gràcies per tot el que ens has donat. En nom, el món sencer, perquè l'acció ha transcendit, evidentment, no universalment, però sí molt més enllà de les fronteres gironines i catalanes, i nosaltres t'estem agraïts per sempre, mai més. I dic amén perquè havia estudiat per capellà, perquè vol dir que reitero i reafirmo que estimo i estimaré en Cebes Parra. Collonut, per seguir amb la teva, collonut. Ara segurament en Joan Vallclara, director del Punt, ja m'havia anunciat que cap a aquesta hora havia de sortir. No pensis pas que en Vallclara surt ara per al que has dit, només això. Vale. Ara hi toca Xavier Besalú. Xavier Besalú, mestre i pedagog de l'UDG, ara jubilat, membre del nucli Paulo Freire, de moviments de renovació pedagògica, ha publicat sobre immigració, interculturalitat, escola, persones nouvingudes, també ha format part de la FET-UGT, membre de l'Institut d'Estudis Catalans i coautor de llibres i articles amb en Cebes. Xavier. Bé, bona tarda. Cebes, Empar, Mercè, Mariona, Ferran, Vicenç i amics i companys que ens heu volgut acompanyar avui aquí en aquest acte. Ens hem de remuntar, com ha explicat molt bé Manel, als anys 80 del segle passat per llegir i donar sentit ple a aquests articles de l'escola nostra de cada dia, quan tots plegats érem força més joves.
A Barcelona, en aquella època, manava la Convergència i Unió d'en Jordi Pujol, amb majoria absoluta, i a Madrid ho feia el PSOE, de Felipe González, també amb majoria absoluta. Aquest PSOE, renunciant explícitament a la ruptura amb el franquisme, amnistiant els torturadors, recol·locant jutges, policies i funcionaris feixistes, conservant monuments i noms de carrers i places colpistes, aquell PSOE es va proposar de modernitzar el país, no pas de transformar-lo a fons, i de transformar també el sistema educatiu espanyol. Són els anys de l'experimentació de la reforma educativa, de creació dels centres de recursos, dels EAPs, etc. etc. Són els anys també de la LODE, aquella llei del dret a l'educació que per una banda consolidava i blindava els concerts amb les escoles privades i per l'altra promovia la participació de la comunitat educativa a través dels consells escolars. Aquests anys 80 són també els anys de l'eclosió pública dels sindicats de l'ensenyament, de les grans vagues, primer dels estudiants, recordareu, contra la selectivitat i el cojo manteca, i després dels mestres contra la salut del professorat, de les primeres eleccions sindicals, a la pública, etc. Com ja s'ha explicat, aquest llibre és una edició molt limitada. De fet, és una autoedició a càrrec, amb totes les lletres, això del càrrec, d'en Sebas. És una edició molt limitada, deia, dels articles publicats al Punt Escoles d'aquells anys i, com diu el seu editor, en Sebas, es publiquen amb una doble finalitat: fer una crònica dels somnis, dels anhels d'aquells anys convulsos i il·lusionants alhora, i fer un reconeixement públic de les lluites dels treballadors de l'ensenyament a la recerca d'una societat i d'una educació més lliure, més justa i solidària. I em sembla que és de justícia fer també un reconeixement als que dirigien aquell diari nascut de la voluntat i la tossuderia d'uns gironins delerosos de democràcia i de catalanitat. Si no recordo malament era l'Enric Matarrodona, el director en aquells moments, i em sembla extraordinari que el director del Punt avui doncs hagi volgut, en Joan Vallclara, hagi volgut ser aquí també. Moltes gràcies. En aquests articles hi trobem el Sebas més essencial, aquell revolucionari incombustible, aquell lluitador que fa bandera de la tendresa, com ja s'ha dit, i de la ingenuïtat, aquell defensor de l'utopia que exemplifica a la perfecció les velles paraules d'Eduardo Galeano que tu tens aquí. L'utopia significa tenir un horitzó, és a dir, tenir unes poques idees clares. Deia Eduardo Galeano, la utopia està en el horizonte. Però vol dir també posar-se a caminar, passar a l'acció, malgrat totes les dificultats i condicionaments. En paraules de Galeano, camino 2 pasos, ella se aleja 2 pasos y el horizonte se corre 10 pasos allá. Entonces, ¿para qué sirve la utopía? Para eso. Sirve para caminar. Doncs em sembla que en Sebas és l'encarnació d'aquesta idea. En el llibre, posaré 3 exemples del llibre. Hi ha 3 articles dedicats als nois del veïnat de Salt. En aquests articles fa una radiografia de l'escolarització del veïnat de Salt d'aquells anys 80, que il·lustren molt bé el tarannà i l'estil d'aquesta escola nostra de cada dia i també el vincle indestructible i continuat d'en Sebas amb el poble de Salt. Llegeixo textualment. Hi ha una referència a Arbúcies, Encara avui no tenim cap servei públic educatiu al veïnat de Salt. Els seus 8.500 habitants no tenen cap plaça pública d'escola bressol, ni de preescolar, ni d'EGB, ni d'ensenyaments secundaris. Es veuen encara sotmesos a un centenari i forçós exili a Girona o a la privada a l'hora d'escolaritzar-se. I és que aquest tema de la planificació dels recursos educatius ha estat un dels grans misteris del país. Un exemple, Arbúcies, amb una població 5 vegades inferior a la de Salt, gaudeix de tots els serveis educatius públics no universitaris. Hi ha escola bressol municipal, col·legi públic de preescolar i EGB, institut de batxillerat, secció de formació professional i una dinàmica escola d'adults municipal. I el veïnat, res de res. Hi ha 2 regidors, una regidora i un regidor de cultura de l'Ajuntament d'Arbúcies. Molt bé. Malgrat tot, deia en Sebas, tindrem escola al veïnat.
Per la seva densitat i eloqüència, em sembla que val la pena fer esment també dels articles que van signar conjuntament en Sebas i en Joan Canimes, que han vist aquí en el vídeo, aleshores membres significats de la Federació de Treballadors de l'Ensenyament de la UGT. Llegeixo també textualment. Observem que molts treballadors de l'ensenyament, cansats de teoricismes conservadors, reiteratius o metafísics, s'han enclaustrat a l'escola o a l'aula on practiquen una mena d'activisme digne de millor sou. Hem volgut parlar del món de l'educació des d'un laboratori dissortadament poc freqüentat per aquells que en parlen cada dia. Hem defugit dels problemes que necessiten solucions immediates. Hem intentat analitzar una mateixa realitat des d'una òptica diferent a la visió uniforme i unilateral a la que ens tenen acostumats. Els mestres han de conèixer el treball que el sistema els obliga a realitzar. A través de la reflexió han de posar-se per sobre dels esdeveniments per poder així controlar-los i orientar-los. El sistema educatiu no és el punt de suport arquimedià per a la transformació del món. Oi que no, Terry? Sí que és un dels punts de suport per al manteniment de l'estat de coses actual. Els mestres són treballadors. Han de prendre, doncs, consciència de la seva condició d'assalariats, renunciar a la tasca apostòlica que se'ls encomana i s'atribueixen i veure que els seus problemes són els de tota la classe obrera i organitzar-se com a tals. Aquest era el to dels articles. En aquests articles, ja ho podeu suposar, i no descobreixo res, hi predomina la crítica argumentada i incisiva. Però hi ha espai també per al reconeixement. Valgui aquest fragment a tall d'exemple que signa en Sebas, però potser podia signar la Mercè. A vostè, senyor Rafel, i a tots aquells bons mestres, a totes aquelles persones que ens ajuden cada dia a ser observadors i crítics, estudiosos i solidaris, generosos i treballadors, lluitadors i rebels, bons companys, que per sobre i a més dels inútils exàmens i dels deures, de tantes i tantes misèries de l'escola i els seus funcionaris, ha valgut la pena tenir amb nosaltres el suport, el treball i l'estima de gent com vostè, que ens ha ajudat molt l'exemple de la lluita de mestres com vostè. Gràcies, doncs, Sebas, un bon mestre, d'aquests que ajuden els altres amb el seu exemple, per aquest regal que ens has fet, i restem a l'espera d'aquests rostolls que deia en Manel, aquell llibre extraordinari que, com deies, ja quasi és a punt. Moltes gràcies. Gràcies, Xavier. Puri, tens un micro a mà, a veure si aquest fa soroll. Vinga, digue'm. No, la Puri Molina ja la coneixeu. Veïna eugenienca, mestra, psicopedagoga, jubilada, autora de la biografia de la mestra i sindicalista Antònia Drué, membre del Moviment de Renovació Pedagògica a Girona, activista del moviment feminista i d'altres col·lectius de caràcter social. Participa amb en Sebas com a voluntària a l'Escola d'Adults de Salt, amb l'alfabetització a grups de dones migrades, en compartir articles en publicacions diverses, en el projecte de la UPA, de la Universitat Popular Alternativa, així com en múltiples campanyes de solidaritat. Tens el teu temps, Puri. Manu Manel, m'hauràs de deixar 2 minuts més, eh? Ja, comencem. Bé, bona nit i moltes gràcies al nucli Paulo Freire per convidar-me a aquesta taula. D'en Sebas no he dit res expressament perquè m'imaginava que aquí diríeu tots i m'ha agradat que hi hagués aquesta complicitat de coincidències i m'ha encantat. Per tant, jo parlaré en concret del projecte UPA, la Universitat Popular Alternativa, i en Sebas aquí va ser, des del meu punt de vista, l'impulsor bàsic i necessari perquè això es fes, aquest projecte, en aquest temps. És un projecte que va durar el que va durar, però mentrestant van formar equips de persones al voltant del projecte que vam aprendre, que es van conèixer més, que vam aprendre a treballar, que vam aprendre molt perquè estàvem aliats amb l'Escola d'Adults de Salt,
uns eren mestres, altres persones no eren. Bueno, va ser una experiència, jo crec que molt positiva per a les persones que van participar. No? A veure, us llegeixo per no allargar-me molt. Què volia ser la UPA? La UPA té principis. Aquesta era la frase bàsica de la UPA, una de les coses que més vam iniciar al començament del projecte. Què volia dir que té principis? Doncs que els llegiré els principis. La UPA és una construcció col·lectiva de persones i entitats compromeses amb l'educació i el canvi social, plena d'esperança, neix alimentada per la convicció de que un altre món és possible. Els antecedents. Anomenen persones claus com a referents imprescindibles per tirar endavant aquest pas de la UPA i que Girona i Salt poguessin impulsar aquest projecte. Els personatges són imprescindibles. Paulo Freire, entre cometes, la praxis educadora revolucionària. Miquel Soler Roca, mestre de l'Uruguai català. La praxis d'escriure i reflexió. Director de la Divisió d'Alfabetització, Educació Adults i Desenvolupament Rural de la UNESCO. Eduardo Galeano, escritor uruguaià, recollidor de les veus de l'alma del carrer. Orlando Pineda, mestre nicaragüenc d'Educació i Alfabetització, creador de la pedagogia de l'amor. Sort d'haver tingut aquesta escola d'adults a Salt, amb mestres, seguidors i recollidors de totes aquestes pedagogies. El moment estel·lar de la UPA va ser impulsar el projecte als primers mesos de l'any 2001, comptant amb la presència i amb el tret de sortida de Miquel Soler. En Sebas va fer el contacte, ell ens va enviar un document, tota la gent que estàvem interessades en saber com ho podríem tirar aquest projecte, ho van tenir i finalment es van reunir el 18 de juny del 2001 a l'espai de l'estació actualment, que és l'espai jove, no? I van venir com a representant a l'escola d'adults, van venir totes les persones interessades, però les que van, diguéssim, començar a valorar el projecte que havien rebut, doncs en Sebas i en Joan Sureda, que venia en representació del taller de cultura, memòria, lluita i resistència, associació creada a Girona el 1996. Bé, doncs amb en Miquel vam estar... van quedar, la paraula que li agrada molt a Sebas, enamorar-se d'aquestes pedagogies, d'aquesta pedagogia, no? I així va ser. Ell expressament es va fer un recorregut del que representava una universitat popular alternativa. I expressament no es va voler donar la forma acabada, perquè allà estàvem els que tenien que pensar, l'espai on estàvem, amb quin comptaven i com ho podíem organitzar, no? Bé, allà van ser 22 persones i ens va quedar la gran feina organitzativa d'anar perfilant i aprendre col·lectivament com concretar els passos d'engegar el projecte UPA i la seva complexa posada en marxa, perquè ho va ser. Principi 2. És una institució sense ànims de lucre, autònoma i independent de qualsevol poder polític i econòmic, creada per a desenvolupar programes educatius i altres accions que ens facin avançar en el coneixement crític de la societat i en la creació d'un pensament polític, econòmic, social, cultural, alternatiu i transformador. Passem a l'acció. Primeres passes. L'organització interna de la creació del grup promotor. Seguiria l'equip de coordinació, grups de formació, propostes de programa, d'activitats, organització de tota la logística imprescindible en debats i consensos i calendaris.
Tercer principi. Es funda sobre principis de cooperació mútua. Tots podem ensenyar, tots podem aprendre, tots podem compartir els nostres coneixements. Aquell que un dia es troba en posició de transmissor de coneixements pot estar la setmana següent en posició de receptor, deu saber què li falta. De fet, l'entitat hauria de tendir progressivament a la condició d'espai de cooperació autogestionària del coneixement alternatiu. Arribem a l'Assemblea de Constitució de la UPA, 1 de desembre 2001, lloc La Farinera. Assistiren 42 persones. Allà es va fer la presentació del projecte, del document constituent, que va tenir un debat, per als que veig que estaven allà aquell dia, va ser un debat llarg, profund i ric. Tothom va sortir, no era present en Jaume Soler, no calia, ell havia fet la seva passa, no? Realment havia molta feina de preparació, no? I en seva es presenta la lectura comentada de la proposta de Constitució de la UPA. Els principis, que són aquests que jo aniré llegint, el finançament, l'organització, la seu, el programa inicial d'activitats formatives, etc. En Joan Sureda explica les gestions jurídiques que han fet perquè el projecte tingui viabilitat. No explicaré tot el tema jurídic, no val. Bueno, no m'ho vull passar més dels 5 minuts. Quart principi. Les participants en la formació assisteixen a les activitats programades per la seva voluntat de millorar coneixements i experiències, sense aspirar a rebre diplomes, ni títols, ni certificats o constàncies de qualsevol tipus. Llavors, fem la presentació pública de la UPA a la Sala Planeta de Girona el 23F del 2002. Havien passat 2 mesos des de la constitució programàtica a la Farinera fins a aquesta data. I en aquests 2 mesos la Sala Planeta va estar plena i allà es presenta a la ciutadania tota la programació de cursos. Ja havíem aterrat a posar noms i cognoms als cursos previstos per iniciar les activitats de la UPA, previstos per aquest semestre, no? I llavors, per anar en sintonia amb l'alternativa, la paraula alternativa, la presentació va apuntar maneres alternatives totalment i va ser molt ben acollida. Dies després es presentava a l'alumnat i professorat de la UDG. Principi 5. Les participants rebutgem la mercantilització del saber. En principi no se pagarà ni es cobrarà per participar en una activitat de la UPA. Si en alguna ocasió la UPA fos subvencionada amb diners públics, no acceptarà mai a canvi cap condició contrària a aquests principis. Principi 6. Sempre que sigui adequat, les persones concernides seran convidades a participar de l'organització de cada activitat, principalment aquelles de major durada. La programació inicial va contemplar 9 activitats. Llegeixo els títols perquè penso que clarifiquen una mica tota la idea de ser una universitat popular i alternativa. Organitza't, recursos de vida. Segon títol, la funció de l'educació a les societats industrials i postindustrials. Tercera, per un món sostenible, per la defensa del nostre medi ambient. 4, patas arriba, l'escola del mundo al revés. 5, escola, formació política de joves de 14 a 95 anys. 6, democràcia. 7, taller de documentals socials. 8, grup per a treballar temes laborals amb persones immigrades. 9, Linux Install Party en col·laboració amb la web elsud.org. Precisament la 9
l'última de la llista que tinc aquí, va ser la primera activitat, i aquí tenim qui havia de ser, si no, en Pep Cavaller, que va fer una jornada d'un cap de setmana en el que van assistir 100 persones a instal·lar-se, a ajudar-se a saber com era aquell programa Linux Instant Party, perquè era un programa informàtic alternatiu. Va ser un èxit total, aquest primer curs. Des de 7 principis, el 7. Des del punt de vista pedagògic, les activitats seran participatives i inclouran sempre diàlegs o col·loquis i tendiran a activitats pràctiques o accions externes. S'intentarà evitar les classes magistrals, les simples conferències, el dictar de classes, que en qualsevol cas seran enteses com un recurs més que fomenti l'intercanvi informatiu. Els diàlegs pedagògics, la recerca bibliogràfica, la constitució col·lectiva de dossiers, el debat en grup, l'elaboració d'informes finals i publicació sobre alguns temes i altres mètodes actius que haurien de ser els predominants. Bé, podem observar aquí perfectament que tot això és l'experiència acumulada d'una pràctica docent a partir de l'Escola d'Adults de Salt i de tota l'experiència recollida, per lo que hem dit abans. Bé, en la pràctica, tota la formació no es va realitzar. Situacions diverses de manca de formadors o d'alumnat suficient per formar grups o de desmotivacions no va fer-ho possible. 8. Pel que fa a les activitats i continguts, l'entitat ha de tractar sobre la base d'interessos de la classe treballadora, de les persones excloses per motius d'ètnia, gènere, edat, etc., d'omplir els buits que deixa el sistema formal d'educació i de donar tractaments a qüestions de qualitat que no són inclosos als programes dels centres regulars. Sempre des d'un punt de vista crític i alternatiu i tractat d'estimular les pràctiques i accions transformadores. I per últim, l'últim principi, aquests principis seran aplicats d'una manera experimental i flexible, aplicar-los a les circumstàncies. L'entitat ha de ser considerada com un laboratori de mètodes d'educació informal d'adults i un espai de reivindicació, de socialització del saber sense cap mena d'exclusió ni d'interès econòmic. Bé, la UPA va acabar el curs escolar amb un arxiu exhaustiu que recollia les actes de les comissions, reunions, assemblees, formació, participació, metodologies internes, planificacions, fins i tot un balanç exhaustiu i crític del curs 2002 i un plan de treball pel proper curs 2002-2003. Es va deixar la web de la UPA oberta per facilitar les informacions, els contactes i tot el que havia treballat la UPA en aquest curs passat. La darrera reunió de l'equip de coordinació tingué lloc el 13 de juliol del 2002 a l'Escola d'Adults de Salt. Entrem a l'any 2003, el 5 de febrer, la UPA, juntament amb el taller de Cultura, Memòria, Lluita i Resistència, iniciava unes jornades, les de democràcia, Debat sobre la democràcia, es van titular. Durant 16 sessions es van analitzar el sentit real del terme. Aquestes jornades van ser les darreres organitzades col·lectivament. I per finalitzar, llegeixo la frase que ja ha dit en Xavier, però que és la frase, per mi, premonitòria del que recull el final de la UPA. La llegiré en el full original, que m'agrada sempre funcionar en papers originals, perquè la lletra és més gran primer i perquè per ensenyar el original on estaven contemplades el programa de les activitats i els principis que he llegit. Diu, ella està a l'horitzó. M'apropo 2 passos. Ella s'allunya 2 passos. Camino 10 passos. I ella s'allunya 10 passos més enllà. Per molt que jo camini, mai l'atraparé. Per què serveix l'utopia?
Per això serveix, per a caminar. I us asseguro que van caminar molt. Gràcies, Puri. En Salomó Marquès, en Món, és professor del Departament de Pedagogia de la UDG, ara jubilat, ha realitzat estudis sobre l'escola republicana i franquista, especialment l'exili i la depuració del magisteri a Catalunya, havent publicat llibres i articles sobre la matèria. Ha difós, entre altres, la trajectòria de les germanes Uris per terres catalanes, membre del nucli Pablo Freire, i ha compartit amb en Sebas projectes i articles. Món? Empar, bona nit a tots. 5 minuts, Soc el més gran, tinc experiència i ja quan he dit tot, aleshores jo ja sé el que diré, perquè serà una cosa ben curteta per no repetir-me. Vaig agafar el llibre, me l'he llegit i només hi ha 2 capítols que fan referència a la universitat. I surt la paraula concreta universitat. Aleshores a mi em toca parlar de la universitat, aleshores faig una referència directa i clara ja des del primer moment. En Sebas va ser professor a la Universitat de Girona. Va ser professor a la Universitat de Girona a l'àrea d'educació social des del 93 fins al 2006. No us explicaré l'experiència perquè vull dir és agafar-lo de salt i posar-ho amb gent més gran. És a dir, allò de punxar, d'apretar, de punxar, de programar, de fer-los tirar endavant, que ho feia Sal, doncs ho anava fent allà. Però no només això, sinó que hi havia el testimoni. Una peça fonamental a l'educació, el testimoni dels professors. Els que són bons apreten, després n'hi ha d'altres que repeteixen. És una altra història, d'això ja no en parlarem perquè acabaríem amb llaga d'estómac. Aleshores, només us llegeixo, quan va decidir acabar, el 2006, va fer una carta als alumnes, en els que tenia en aquell moment i amb els que havien deixat. Us llegeixo un fragment que d'aquí, jo no ho sabia, però d'aquí aviat tindrem la sort de tenir-lo en el llibre, en aquell llibre que heu fet esment. Escriu i diu als alumnes de la universitat: en aquest acomiadament vull recordar que els estudis, el departament, la facultat, la comissió de cooperació, aquesta trama densa i per mi indesxifrable anomenada UDG, han estat una rica font d'ensenyament, però especialment una font rica d'experiències i d'efectes. I naturalment això ha estat així per raó de les persones. Malgrat les estructures i la rutina, malgrat les polítiques i les burocràcies, malgrat les cultures perverses generades per la història. No el sentiu, el professor crític? Com va fent? Perquè no podia aguantar-se. Ho havia de dir-ho, que és el que ho portava dintre del cor. Malgrat tot allò que podíem continuar afegint-hi, les persones, finalment les persones són el capital, que no el salari, que he rebut al llarg d'aquests anys. Per tot això, no importa gaire si no ens coneixem o ens coneixem poc o hem tingut poca relació. Formes part d'alguna manera d'aquest capital tan valuós. Moltes gràcies, doncs, per la part que us toca. Això és el que diu ell en els alumnes. Aleshores, el degà que hi havia en aquell moment, en Paco Jiménez, fa una nota en el professorat i en el claustre parlant del comiat i diu el següent: estic convençut que tot allò que envolta les escoles d'adults és una mostra, un exemple del dret a l'educació de totes les persones, sense diferències, i que a la vegada aquesta educació és una educació pública i de qualitat al servei dels interessos de tothom, sense exclusives. Així doncs, penso que la feina feta per en Sebas i molts altres ha estat fidel a un compromís social i polític amb les persones i col·lectius menys afavorits, amb la finalitat de fer possible la igualtat d'oportunitats de tots i totes. No pot ser més curt, però no pot ser més clar. En Sebas a la universitat. I va continuar-hi, després del 2003, quan jo escrivia això, me'n recordo que deu fer 5 o 6 anys hi va haver una vaga, una de les vagues, i un grup d'estudiants ens varen demanar a en Sebas i a mi que els hi expliquéssim quan hi havia vagues de la nostra època, què era una vaga i què fèiem. I, evidentment, ja us ho podeu imaginar, no tenia res a veure les vagues nostres amb el que estan fent ara.
però varen punxar, vull dir, hem de punxar, i varen veure el testimoni de 2 avis, vull dir que ja venien d'un altre món, però que volien transformar el país. Això és. Aleshores, en aquesta universitat, mentre ell hi era, de seguida, el 1997, es va iniciar una col·lecció d'educació social. La dirigia en Pere Soler, que corre per aquí. No corre. No corre perquè ara va coix, però és igual, d'aquí 4 dies anant a Lourdes ho arregles. Doncs fan llibres, comencen... Ara em veig, Pere, que no em veia. El primer llibre és aquest, i el primer llibre de la col·lecció, d'una col·lecció preciosa que després va parar-se, homenatge a Paulo Freire, Seba Esparra, ja us ho podeu imaginar. El primer llibre que es fa és aquest. I avui m'he entretingut per mirar-lo. Jo vinc d'una família d'impressors i miro de seguida primer el que miro amb les lletres petites en aquí, les dates, l'any i tot això. Diu, la coberta la va fer en Vicenç Uedo. La maquetació la va fer en Manel Mesquida. I l'editorial és de l'impremta Marquès. Ai, això. Avui... No, si l'impremta Marquès ja no existeix, vull dir que per tant ja està. Vull dir, però he quedat parat allò de... Tot queda a casa. D'anar... I després veies l'índex que el va punxar i el va tirar endavant en Sebes, no? Crònica d'un acte, era un acte acadèmic, i després el varen transportar i el varen posar aquí. Paulo Freire, la vida, Paulo Freire, l'obra, Paulo Freire, el missatge, testimoniatges i un manuscrit inèdit de Paulo Freire. Això és el llibre aquest. Aleshores, mirant, en surt un altre. Uns anys més tard, al cap d'uns anys més tard, aquest ja el varen fer bàsicament al nucli, però amb en Sebes a primera fila, quan feia 50 anys del llibre de pedagogia de l'oprimit, amb un dibuix preciós, l'altre d'allà davant, que també treballava per l'empresa. Hi ha una escopeta, que no és una escopeta, perquè és un llapis. Aquesta d'aquí. Una imatge... És la mateixa que surt al llibre. Sí, exacte. És una imatge preciosa, allò de dir la cultura davant. I en aquest referent ell escriu i va parlant, n'estava enamorat en el sentit més profund de la paraula de Freire. Vosaltres heu dit que en Freire, tu Joan, que en Sebes era el Freire català. Doncs el Sebes, el Freire brasileny, doncs en Sebes quan explica i parla en el llibre diu que, i el cita concretament, els continguts polítics, radicalment crític, compromès i alliberador del llibre. Ell parla del llibre i fa aquesta esmena, i jo quan llegir això dic, bueno, és que això podem treure una paraula i és el testimoni dels que hem anat parlant tots en Sebes. Polític, radicalment crític, compromès i alliberador. Són 4 paraules que ens diuen en Sebes qui era, en Sebes qui és i què va fent. Aleshores, en aquest sentit, a mi em sembla que després de tot el que s'ha dit, diguent això, n'hi ha ben bé prou. Petonàs, Sebes, un petonàs dels grossos, i ara et dic una notícia d'última hora, que és una sorpresa, perquè abans de la pandèmia i hem anat a predicar. Amb en Sebes anàvem als pobles, amb els de la guerrilla, anàvem a vendre un llibre sobre l'exili dels mestres, que era l'excusa per parlar de la república, per parlar de l'educació en els moments àlgids i bons de la història del país, i anàvem fent tot això, i en Sebes a primera fila, i anàvem junts, i anàvem sempre. I a Barcelona avui hi ha la filla d'aquest mestre exiliat que ens va donar les cartes, que varen fer el llibre i que hem estat 2 anys així escampant aquell llibre. Doncs la filla avui és a Barcelona, la setmana que ve vindrà un dia a Girona per saludar-nos i veure'ns, i li he explicat l'acte que feia, i m'ha dit que una abraçada ben forta perquè el portem a dintre. Aquesta foto que veieu aquí, que evidentment reconeixeu a tots dos, en Sebes i en Paulo, aquesta foto és a Estocolm i la fotògrafa és l'Anna Pagans.
O sigui, la foto la va fer l'Anna Pagans quan era regidora d'Educació de l'Ajuntament de Girona. Ciutat educadora. En tot cas, la gràcia seria que aquesta foto, que és la foto coneguda, o almenys bé, no, això s'acaba, però com havia promès que les darreres paraules serien d'en Sebas, perquè jo tenia previstes unes, però ell m'ha enviat aquest document, aquest Word. En Sebas, no sé, quan es va inventar l'ordinador i el mail, suposo que va ser una alegria total. Bueno, com que diu que em fa arribar unes lletres que pots utilitzar com creguis convenient, doncs les utilitzaré com cregui convenient. Punto pelota. En el primer paràgraf acaba citant en Gabriel Celaya, el poeta. En la poesía es un arma cartucho. El aire que exigimos 13 veces por minuto para ser y en tanto somos, dar un sí que glorifica. No la cantis, Puri. Rostoll soms i en rostolls ens convertirem, ni més ni menys, diu. Sobre la nostra escola de cada dia, sobre l'acte d'avui de la presentació de l'escola nostra de cada dia, necessàriament molts agraïments. A l'infogràfic solidari i germà Pep Cavaller, és aquest senyor de melena blanca, sempre a l'orden, que dirien a Nicaragua. Juntament, com dic, a la presentació el nostre diari El Punt i l'equip coordinador del suplement Punt Escoles. Després cita gent i persones i tal, i fins i tot cita la impremta Pagès, que ha tingut una importància vital en tota la paperassa editada d'aquesta fàbrica, descomptant la impremta Marquès, no voldria, etc. I paral·lelament al nucli, gràcies al nucli Paulo Freire de la universitat, que tantes ensenyances, afectes m'ha regalat i em regala, i a les treballadores de l'ensenyament de les escoles públiques de les terres gironines, que han sabut transformar les dificultats en possibilitats i que han mantingut, mantenen i mantindran els somnis d'una escola pública catalana alliberadora i de qualitat. I finalment, a aquells i aquelles a qui dedico el llibre, en Miquel Soler Roca, que ja ha estat citat, que ens recordava sempre als mestres la necessitat i la importància d'escriure i de reflexionar sobre les nostres experiències per tal de millorar la nostra pràctica i ajudar la comunitat educativa amb la nostra autocrítica. I a Montmarquès, per ajudar-nos a entendre que cal registrar les vivències personals en les pàgines de la història social de l'educació, malgrat que no sigui l'edició oficial i acadèmica que escriuen gairebé sempre els poderosos. Aquests dos mestres, en Miquel i en Mont, compromesos i apassionats que juntament amb moltíssims altres ens han ajudat a mantenir vius els somnis i les nostres lluites i ens han orientat en la nostra feina i en la nostra vida. Gràcies de tot cor. I poca cosa més, per part meva, que no digui ja en la presentació del llibre. L'edició de 60 exemplars, que veu la llum aquest Sant Jordi passat del 22, vol ser un reconeixement a les lluites dels treballadors i les treballadores de l'ensenyament d'aquí i d'arreu, cercant una societat i una educació més lliure, més justa i més solidària. Però també hem volgut recordar una mirada, una mena de crònica de l'educació i l'escola a les terres gironines, que pensem que pot tenir un cert interès en aquests temps líquids, a vegades mig gasosos, en el marc d'un claríssim i evident retrocés dels somnis que fa 3 o 4 dècades alimentaven un futur millor per a l'educació i l'escola, la llengua i la cultura i, en definitiva, el país i la seva gent treballadora. Gràcies a tothom i una abraçada forta, fraternal i solidària.
Música, mestre! Ara hi ha llibres. Hi ha llibres a 5 euros els té l'Ivan a l'entrada. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo
su fondo